Molt bona tarda, pericos. Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio, programa que parla de l'actualitat perica. Déu-n'hi-do, ahir vam tenir dos programes molt diferents, el del matí guerrillero, vam tenir una tertúlia molt calenta, a la tarda diferent totalment, vam tenir aquí el Joan Capdevila i després també en Joan Camí i l'Àlex Coves, que van fer una dissertació molt bona sobre el mig del camp espanyolista, com s'hauria de composar. I jo, a mi m'ha donat per pensar, no?, molt en el que ha donat de si, doncs, aquests darrers dies, no? I sobretot m'he donat compte, ara, hi ha una cosa molt òbvia, tot ha pivotat al voltant de la figura del tècnic, hi ha una crisi de joc i una crisi de resultats important, però jo ahir vaig veure altres coses del club que també són importants. Segurament no són tan importants com el que li passi al primer equip, perquè evidentment el que li passi al primer equip tot depèn. L'Espanyol, al final, és el que li passi al primer equip. I tota la resta de les coses pengen d'això. Però jo vaig detectar dues situacions que no són noves, derivades sobretot del que va passar ahir. Mireu, ahir l'Espanyol volia traslladar un missatge. Volia traslladar un missatge sense comprometre's gaire, sense parlar directament molt de la continuïtat del tècnic, però volia traslladar un missatge de confiança i sobretot d'unitat, una crida a la unitat. I això, quan passa als clubs, generalment doncs la figura que parla és una figura institucional, amb pes, amb poder, amb credibilitat. Doncs ahir tornem a tenir el problema i hem de recórrer Raúl Tamudo, que no és ni la seva especialitat, malgrat la seva figura simbòlica, no? El que significa com a jugador, el que ha significat com a jugador en aquesta casa, però no és la figura adequada per transmetre això. Ni ho és tampoc a nivell d'oratòria. I després hem de recórrer que el capità també doncs intervingui. Al final un capità no deixa de ser un futbolista que, com la resta de companys d'equip, sigui evidentment més brillant o menys, doncs està una mica també a on han de parlar a la gespa, perquè al final doncs és el que ens dona la mesura autèntica del que pot fer arribar un equip, no? No el que digui doncs algun jugador de la sala de premsa, que és important, però no és tampoc... són dos empleats, ho hem dit, són dos empleats. Vam tornar a faltar un altre cop aquella figura del portaveu, ho hem parlat mil vegades, però és així. I sobretot... I aquí ve l'altre problema. Un és que no tenim aquesta figura del portaveu, però l'altre, que tenim una certa crisi intensa de credibilitat al club. I això també és molt preocupant. Per què? Fixeu-vos, ahir, quan jo m'estava barallant aquí amb els meus companys, perquè jo considerava, i considero encara, que era necessari una ratificació per part del club, ells el que m'oposaven eren: no, per a què, si tampoc ens ho creuríem. Com? O sigui, si el nostre club... Imagineu que sortís en Mao, que sortís Chen Yanseng, i que fos amb subtítols i digués tal cosa, no ens ho creiem. O com a mínim, hi ha molts pericos, ahir en aquesta taula, ahir deien que no, que això... que no passa res. Que al final les paraules se l'emporta el vent. Jo m'agradaria, segurament després de la tempesta, que significa... la classificació i la necessitat de salvació, això és una cosa que ara mateix la prioritat número 1 i també l'última, perquè només hi ha aquesta, però m'agradaria que, si segueix l'actual propietat i si segueix sent CEO Mao Ye, que és el desig de la propietat, contra això ja podem dir missa, m'agradaria que valoressin, i ara ho ha fet en primera persona Mao, perquè ara està el de timonel, que valorés el que ha passat en aquests moments de crisi. Que valorés que no tenim portaveu, que se li ha dit 24.000 vegades al senyor Chen i el senyor Chen continua d'esquenes amb aquest tema, espero que ara el senyor Mao li faci veure, i que el club té un problema de credibilitat greu. I aquestes dues coses són subsanables. Però clar, primer salvem l'equip. Anem a les notícies del dia, som-hi. Marta Mendoza, com Què estàs? Què tal, Francesc? Bé.
pendent d'una miqueta l'actualitat de l'equip, que bé, ja us ho vam explicar, demà ja no s'entrena, tindran 3 dies de festa, per tant, aquest matí s'ha produït l'última sessió d'aquesta setmana i hi ha diversos noms propis que, bueno, és important saber una miqueta com és la seva evolució, perquè després del partit va haver-hi emprenyamenta, però hauríeu de recordar que Vini Sousa va tenir que ser substituït, va tenir problemes musculars al quàdriceps, doncs, bé, s'ha estat exercitant amb un bandatge especial, tenim una imatge que així ho demostra, seguint pràcticament amb total normalitat tota la sessió d'entrenament. I bé, al no tenir partit aquest cap de setmana, òbviament juga molt a favor, veieu aquí a Vini, doncs a la cama dreta, amb aquest bandatge especial recobrint-li la zona del quàdriceps, doncs juga a favor d'ell, així també com en el cas de Brian Olivan, ja sabeu, al Bernabéu va viatjar i va estar a la banqueta, en canvi, a l'últim partit a casa contra el Celta no va estar ni tan sols a la banqueta. Per tant, en principi, s'espera ja que per la propera setmana, duel contra el Girona, estigui totalment disponible a Brian Olivan. Molt bé, perfecte. Una bona notícia. I jo crec que el necessitem claríssimament. Què més? Parlaves abans de Joan Capdevila, doncs, ja ho sabeu, exjugador i representant institucional del club, va passar per la grada, pel nostre Twitch, i entre algunes de les frases que ens va deixar, doncs, parlava que és el moment d'apretar-se el cinturó i anar cap endavant, que bé, doncs, lamentant-nos no aniríem a cap lloc, i, evidentment, entenia que l'afició estigués enfadada i preocupada, que tots en aquest sentit ho estan, però que encara queda molt i que segur que ho tiraran endavant. I també, entre altres coses, doncs, va dir que s'havia d'anar a guanyar Girona, però que de vegades s'ha de començar des de zero i recuperar la fiabilitat defensiva, que era fonamental. Per tant, anava una miqueta aquest discurs de Darder que havia fet prèviament al migdia. Sí, el que passa és que ahir va ser una xerrada distesa amb ell. Jo crec que no valoreu prou. De veritat, bueno, jo tinc una relació personal amb el Joan, no m'haig d'amagar, però és que a banda crec que valorem a vegades poc el fet de tenir un tio, doncs, que a banda de que va ser campió del món i això ens dona una rellevància, quan tu, per exemple, portes amb aquest tio, bueno, i ara més, és més conegut gairebé per les noves generacions per allò de la Kings League que no pas signe dels temps, perquè no pas pel ser campió del món, però sobretot tenir un tio que genera bon rotllo, no? Tot, segurament no és el millor portaveu, bueno, no és un portaveu per l'Espanyol, vàlid, no és la portaveu de l'Espanyol, vàlid, però a mi, no sé, em genera un optimisme, és una persona que genera optimisme. Ell ho va dir ahir fent conya, jo crec que els vestidors me tenien més pel bon rotllo que per el bon futbolista que era. No, era molt bon futbolista, va ser molt bon futbolista. Però és veritat que té aquest bon rotllo. I això, doncs mira, ahir vam tenir una xerrada distesa, de la qual l'important no van ser els titulars, sinó el fet que, doncs, bueno, el seu optimisme vital que té aquesta persona, que molts ho confonen també a vegades amb ser, doncs, ligero de cascos, que no, home, en algun moment sí, però vull dir, no és la característica d'ell, és un tio amable, simpàtic, i això, doncs, a vegades et fa veure les coses d'una altra manera. I hi ha una cosa que és certa, que tots, evidentment, estem molt tocats per la situació, que tenim por, ho podem dir obertament, la majoria dels pericos jo crec que tenen por, la gent amb la que jo parlo està a coquina, dit finament, però ho hem de mirar amb un cert optimisme, perquè si no ho mirem amb un cert optimisme sabent que estem con la mierda al cuello, o sea, no vamos a enganyar, però amb ganes de sortir-ne, és així. És així. Què més? Ens preguntàvem per aquí algun oient, sabem alguna cosa d'entrades a Girona? Doncs sí, fa minuts el club ha comunicat que podreu acompanyar l'equip, qui vulgui, evidentment. Hi ha molts pericos, de fet ahir en el directe de la tarda hi havia gent que ja et deia via, jo ja tinc l'entrada, estaré a Montilivi, cosa que queda nota que realment l'enfermetat, aquest virus que ens han inoculat, doncs és greu perquè venim d'estar enfonsats, però la gent ja està comprant entrades per anar a Montilivi, doncs podreu acompanyar l'equip a Montilivi. Cada soci, anunciava el club, podrà aconseguir una entrada a un preu de 40 euros a la zona visitant. Quan es podran adquirir? A partir de demà a les 10 del matí i fins al dimarts, dia 28, a les 3 de la tarda. Sí. El tema és que, fixeu-vos que hi havia molta gent que ja les ha comprades a 45, Sí.
45, no, perdó, 47. 47, sí. Exacte. Em sembla una brutalitat. 47 euros, l'entrada més barata. Eh? I el club doncs, ha aconseguit aquest pack a 40. Recordar que el Bernabéu valia 45. Eh? Te'l faràs, te'l trobaràs. Sí, no, o sigui, això és el que m'agradaria. Entenc el que dius, evidentment, perquè trobo que pagar aquests preus per zones visitants, i més depèn d'en quins estadis, és una animalada, però recorda també altres partits que l'Espanyol li ha posat un preu de 50 euros a alguna afició rival. Doncs, evidentment, aquí el perjudicat qui és? L'aficionat, perquè quan tu et toqui anar al seu camp, doncs pringaràs. I hi havia una iniciativa de diversos clubs d'intentar unificar el preu de les entrades per quan hi hagi desplaçaments, i en aquest sentit doncs, ens consta, i de fet ho vam explicar, que l'Espanyol no estava per la labor d'entrar en aquest pacte d'unificar el preu de les entrades. Per tant, quan et toca a tu, sap greu, però, com diuen, te'l faràs, te'l trobaràs. Doncs sí, sí, doncs tens raó, Marta, perquè nosaltres, per exemple, quan ve el Madrid o quan ve doncs, el Betis, també estem dient ah, pues que posin les entrades a 100 euros la més barata. Bueno, doncs també és veritat, això ens passa. I la veritat, podríem trobar un paquet d'entrades global per la Lliga, per tots els equips de la competició, que fossin capaços de pactar un preu assequible. Un preu assequible, per... Evidentment, jo entenc que després cada un posa els seus preus, però que hi hagués, doncs, per les entrades visitants, que com a mínim totes tinguessin un preu estàndard, no? Que pogués ser un paquet homogeni que tots els clubs paguessin el mateix. La veritat és que estaria bé. Què més? Doncs tenim 5 pericos amb les seves respectives seleccions i és important doncs, per a aquells que us agraden aquest tipus de partits i tingueu una miqueta aquest mono de que aquest cap de setmana no hi ha Lliga de Primera Divisió, hi ha Smartbank, hi ha Lliga Femenina, o sigui, això no tingueu problema, però podríem fer una miqueta de resumet perquè la gent ho tingui clar, també ho teniu a la nostra web, a lagradaonline.com, quin és una miqueta doncs, el menú que tenim de seleccions. Anem cas per cas, jugador per jugador. En el cas de José Lu Mato, ja ho sabeu, dos primeres jornades de fase de classificació per l'Eurocopa amb Espanya i el seu timeline és Espanya-Noruega el dissabte 25 a 3 quarts de 9 a la Rosaleda a Màlaga i posteriorment doncs, Espanya haurà de veure's les cares amb Escòcia i ho farà el dimarts 28 també a 3 quarts de 9, en aquest cas a Hampden Park, a Glasgow via. En el cas de Martin Braithwaite, ells són dos primers també compromisos per la fase de classificació d'aquesta Eurocopa, en el seu cas, evidentment, defensant la samarreta de Dinamarca i en el seu cas juga avui, aquesta nit, a 3:45, a un Dinamarca-Finlàndia que juga a Copenhague, a Dinamarca, i posteriorment doncs, hi ha un Kazajistan-Dinamarca el diumenge 26 a les 3 de la tarda a l'Astana Arena a Kazajistan. Pel que fa a César Montes, ell ha anat convocat amb la selecció de Mèxic, estaven convocats per jugar dos partits de la Lliga de Nacions, de la CONCACAF, i en el seu cas és Surinam-Mèxic, que és la nit d'aquest dijous al divendres, però César Montes s'ha quedat a Mèxic, no ha viatjat, tots els jugadors que eren d'Europa no han anat fins al Paramaribo de Surinam i en el seu cas haurà d'esperar al Mèxic-Jamaica de la nit del diumenge 26 al dilluns 27, concretament a les 2 del matí, si no teniu res més a fer i voleu començar la setmana bé, doncs ja ho sabeu, doncs a les 2 del matí us lleveu perquè hi ha partit a l'Estadio Azteca a Mèxic. Pel que fa a Luca Coleoscio, ja ho sabeu, tot i l'ensurt que va donar va marxar concentrat amb Itàlia sub-19, s'ha perdut el primer partit perquè els transalpins doncs, hi han guanyat el primer dels seus 3 compromisos, han guanyat 2-3 contra Alemanya sub-23 i haurem de veure doncs, si hi ha una evolució o no favorable de Luca Coleoscio en aquesta lesió lleu en el seu turmell perquè hi ha partit contra Eslovènia sub-19 el dissabte 25 a les 12 i si no hi ha un Itàlia sub-19, Bèlgica sub-19 el dimarts 28 també a les 12. I ja per últim, Omar El Hilali ha estat convocat per la sub-23 del Marroc i hi ha partit, va haver-hi ahir, dimecres 22, i el proper ja és demà divendres 24 a les 8:30 de la tarda i el dilluns 27. Xaumet,
estàs perdut, diu Chaumet, diu, però no estava en Canadà, s'afereix a Coleo, això. Sí, però recorda que vam explicar que pot escollir fins a 4 seleccionats i finalment ha triat Itàlia. O sigui, és una cosa curiosa. Bueno, per finalment, cert, és una inferior. Sí, és una inferior. Encara pot desdir-se, eh? Encara pot agafar... El tema és... Exacte, el que passa és que volen que... A veure, a l'Espanyol li interessa Itàlia, perquè evidentment la cotització del jugador pujarà. Obvi. O sigui, que ja ens estaria bé que pogués jugar ni que fos un minutet amb Itàlia. Atenció a aquesta notícia que acaba d'aparèixer. Fins ara eren especulacions, però ha aparegut ara fa doncs, escassos 10 minuts, segons el qual la UEFA ha obert una investigació ja oficialment al Barça pel cas Negreira, que jo li dic Barça-Gate, perquè ja sabeu que ells li diuen Negreira, per desviar que estan pringats. Estan pringats, estan pringats. O sigui, ja pots... Per cert, o sigui, Joan Laporta, ja estan preparant querelles i no ens ha arribat cap. Ja sabem que no tenim el nivell d'altres doncs, aparells mediàtics, però home, ja que estàs repartint querelles, envia una, perquè recorda que aquí t'hem dit que tu vas ficar calarons a la butxaca de Negreira. Tu li vas triplicar o quadruplicar el sou o quintuplicar, no sé, de 178 a 500 i pico. Li vas fer tu, Jan, tu, sí, tu. Doncs llavors, escolta, si ens has de carallar per això, a veure, fes-ho, envia'ns alguna cosa, perquè ens sentim sols. O sigui, recordeu, aquesta informació que us acabo de donar, des de la 1:10 és oficial, des dels propis mitjans de UEFA, que doncs, UEFA, la seva comissió d'ètica i disciplina, està ja investigant el cas Negreira. Perfecte. Què més? Ja està. Sí? Sí? Doncs vinga, vamos a la pregunta del dia. Som-hi. Pregunta del dia. Avui hem volgut centrar-nos en l'aspecte futbolístic, eh? Deixar una mica de banda ja la realitat doncs de la continuïtat o no del tècnic. Ja està, és un tema que ja està mort. Ja es tornarà a obrir, perquè evidentment es tornarà a obrir. Esperem que sigui el més lluny possible, perquè això significarà que l'Espanyol va sumant. Però anem a parlar una miqueta del que cal fer, aquestes coses que més o menys va insinuar Darder, que també m'agradaria que avui les parléssim. Ahir vam parlar i realment d'una manera molt interessant amb en Joan Camí i amb en Àlex Covas, que és el nostre analista, i van treure conclusions molt bones. Avui hem preguntat a vosaltres què es podria fer. Hi ha 4 opcions, una d'elles ja directament és que no es pot fer res, però de les 3 jo crec que hi ha una que destaca per sobre de les altres, sí o no, Marta? Sens dubte, sí. Zubi, en aquest cas, jo crec que estarà content. Jo també ho estic, perquè un 58% dels nostres votants diuen que doble pivot defensiu, seguida l'opció de... Atenció, la segona més votada amb un 22% és no hay solución, un 12% diuen que defensa de 5 i un 8% diuen que bloc una miqueta més baix. I entre els comentaris... Per exemple, el Druix diu, posem l'autobús, és que és un drama, hem de parar d'encaixar. Recordo quan va arribar Aguirre a mitja temporada, el primer que va fer va ser començar a jugar ultradefensius, però no encaixar i recuperar confiança. Ja marcaràs i si no, recuperarem el cero-cerisme. El cel blanc i blau ens diu, ens falta Keidi com l'aire que respirem. El Néstor, per exemple, ens diu defensa de 5 més doble pivot defensiu i bloc més baix, tota la vegada. Per tant, ell ho agafa absolutament tot i inclús hi ha algú que diu yo solo creo que ya nos queda Dios, recemos, recemos mucho y con el culo bien apretado. Bueno, sí, la pregària també és una opció pels que sigueu creients, però jo crec que caldrà fer altres coses. La veritat és que avui parlarem, però jo crec que el tema del doble pivot ja comença a ser... Bueno, justament parlant de la xerrada que van tenir ahir, doncs, recordo que el Joan va dir que el doble pivot ja era irrenunciable. Jo també crec que alguna cosa cal fer en el sistema, en l'esquema. El que jo crec que no entendríem ningú de nosaltres és que davant del Girona doncs, tornem a alinear el 4-3-3. Si alineem el 4-3-3 davant del Girona... Llavors ja caldrà el de les pregàries, ja caldrà que passin a repartir catecismes entre tota l'afició de l'Espanyol. Però bueno, vamos a ver com acaba un poco el asunto. D'alguna manera o en altra t'has de tancar. Si no et tanques amb els centrals, t'hauràs de tancar al mig del camp. No sé, és una de les opcions. Bloc baix. Home, bloc baix, més baix. La veritat és que moltes vegades hem... A més, tenim un problema. Quan fem el bloc tan baix, el que ens passa és que... de la zona on defensem
Si tenim l'equip junt fins a la porteria contrària, tenim 60 metres. Ja, però si la consigna és pilotada i que José Lu la baixi i faci el que pugui... I ahir també ho deien el Joan i el Covas, estic totalment d'acord, pels perfils que tens de centrals, juguen molt més tranquils dintre l'àrea, de fet guanyen més duels dins d'àrea que fora. Vull dir, per tant, aquí jo crec que la qüestió és adaptar-se, intentar veure com se sent tothom més còmode, com pots maximitzar esforços i tirar endavant. Veurem, en qualsevol cas aquest serà un dels temes de debat avui, per cert... Avui tindrem el Xolito Martín Posse, sí, que li trucarem d'aquí no res i xerrarem també amb ell perquè doncs, és un tipus que doncs, ha estat amb nosaltres a les dures i a les madures, amb bones coses com per exemple la final de Copa i després en moments durs, perquè recordeu que ell també hi era a la plantilla, per exemple, del gol de Coro. O sigui que se les ha vist també magres en totes. A veure què ens pot explicar, també és un tio que és entrenador. Li podem preguntar si pensa que també el doble pivot podria ser una bona solució per ell. El Xolito Posse el tindrem d'aquí a 12 minutets, més o menys. Molt bé, que bonito són els gols del Xolito. Recorda, Ibumburi 32, sí, home, és que realment era un jugador que sobretot a la seva primera etapa ens va donar molt. Anem a parlar d'una cosa que sí que ens uneix a tot, aquí no hi ha debat, que és Ferran Vacacional. Per què? Doncs perquè Ferran, per les teves estones de lleure, t'ofereix unes cases magnífiques. Per exemple, fa temps que no miro Gran Castanyer, i és que és la joia de la corona, la joia de la corona de Ferran Vacacional. Per què? Doncs perquè és una mansió. Això sí que és una mansió. Això no t'ho diria, home, per les teves estones de lleure, home, és carete, no te lo voy a decir, si vaig 4, és carete, sale caro. No tan caro, eh? Perquè 300 euros aquesta casa, per 4, home, no seria barato, però... Ara, tu pensa una cosa, que hi caben 16 persones. Llavors, ja no és tan car. Ja no és tan car, perquè tu divideix aquesta quantitat per 16 i tu dius, home, és que potser no som 16. No, tu sol i la teva família no. Però segur que tens alguns grups d'amics que els hi pots dir, escolta, per què no vam passar uns dies a la muntanya, a Viladrau, a Montseny, amb una qualitat excel·lent, amb una casa meravellosa, com és la de Ferran Vacacional? Doncs jo et dono aquesta opció. Tu el que has de fer és entrar dins de Ferran Vacacional i mirar totes les opcions que et dona Ferran Vacacional, ja sigui en cases o en apartaments. El que has de fer també és posar-te les mans de Ferran per qualsevol tema immobiliari, perquè, per exemple, si necessites vendre, llogar, comprar un pis, un local, una casa, doncs posa't a les mans de Ferran, que és qui més entenc. T'ho diu jo, t'ho dic jo, que la veritat és que sóc usuari de Ferran, eh? Després ho explicaré. O un altre dia ho explicaré. Però sóc usuari de Ferran en primera persona. També ho són alguns futbolistes del primer equip, eh? No us ho penseu. En qualsevol cas, el que has de fer, insisteixo, és posar-te les mans de Ferran i, si busques una casa, vés a la seva web, ferranvacacional.com. Som-hi! No contesta. Perigús, que hi ha algú? Hi ha algú al club, a dalt, a la directiva, que vulgui respondre, que vulgui donar alguna explicació sobre el que va passar l'altre dia i sobre el que està passant al nostre club? Que vulgui dir si cessarem l'entrenador o si confirmem l'entrenador fins a final de temporada? Hi ha algú? Perquè acaba el partit i sí, ha sortit Sergi Darder a parlar amb la curva i a parlar amb la premsa, ha sortit un vídeo de Tamudo, però la situació per Icus jo crec que no és culpa de Tamudo, ni és culpa del pobre Darder, que jo crec que ja fa suficient. La culpa és més a dalt. La culpa és molt més a dalt. De Catoira. Home, a veure, jo crec que Catoira ha fet un mercat d'hivern decent. Ho dèiem tots. Sí que és veritat que el còmput global, si mirem també el mercat d'estiu, és un desastre sense pal·liatius. I sí, segurament ara sí que és un bon moment per canviar el director esportiu, ara que queden encara uns mesos fins al mercat d'estiu. Però la culpa de la situació conjuntural potser sí que té per a veure Catoira, però la culpa de la situació general del club, de la falta de projecte, de la falta d'il·lusió, de la falta de projecte esportiu pels propers anys, va més a dalt. De Toni Alegre, de Mao. Home, Mao doncs, potser s'ha equivocat en alguna traducció, però jo crec que tampoc la responsabilitat tampoc és seva al 100%. Més a dalt. De Chen, que no té projecte, que no té futur i que no té clares les idees de com ha de ser l'espanyol del futur. Per tant, només puc acabar d'una forma. Chen, vende ya. Chen, vete ya. Hey!
Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU, 646-760-013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU, 646-760-013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305, número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del MAU. 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCD Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900-533-712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. Agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com/tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala Espanyol. www.lagradaonline.com/tienda, perquè la grada ens agrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo, tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Ja estem aquí a la tertúlia. Recordeu la notícia que us he explicat abans, que havia sortit, que ha sortit, que ja estava doncs, donant voltes, aquesta denúncia, bueno, denúncia, investigació, de moment no hi ha denúncia, investigació de la UEFA pel cas Barça-Gate, cas Negreira, i que, a més, doncs, diuen que hi ha prou arguments per una violació dels seus reglaments. Bueno, ja ho veurem, a veure si la justícia arribarà d'una altra banda. Molt bé, tinc aquí el Jack, Juan Antonio Casanova, com estàs, Jack? Bueno, més content pel Barça que per l'Espanyol. Les notícies que m'arriben del Barça, tot i guanyar la Lliga, millors que les que em transmet l'Espanyol, no? Però bueno, ja parlarem. Em quedo amb la onomatopeia que has fet a l'inici. No, sí, clar, és que... Bueno, tot això l'altre dia encara llegia un comentari d'un analista de cognom de prestigi, més que un nom que el personatge, amb un diari de molt de prestigi també, teòricament d'aquí, dient que no hi havia cap explicació perquè es parlés tant del Barça-Gate.
Yeah. Pues ja està. Llavors ja està, no parlem més, tu. Si no, hi ha que parlar del Barça Gate, pues no. Parlarem de la primavera o de la pluja, tu. Ja. Jo quan poso... No és important, això, no? Que ho faig sovint, poso tuits explicant aquest tema, sempre, bueno, tota la colerada, a part que m'insulten lo más grande, sí, que és bastant increïble que no es pugui posar en dubte l'honorabilitat d'algú que ha comprat el president dels àrbitres i, en canvi, a tu et puguin dir fill de puta i no passa res. O sigui, la gent es pensa que te pondran querelles. Oiga, pues a lo mejor yo también pongo alguna. Digo yo. ¿T'han denunciat a tu el Barça ja o no? No, és que jo no soy nadie. No ets important. No soy nadie. No sé, vull saber qui són aquests que t'han dit això. Sí, però no han sortit. Diu que són de Madrid tots. Tots són enemics. Els enemics mortals. Bueno. Alberto Capilla, com estàs? Què tal? Bona tarda. Bueno, doncs, muy jodido y nada contento, com tothom, no? I ho dèiem ara, no? Hem d'anar a guanyar a Girona i ho veig negre, donades les sensacions que es van donar en el darrer partit, que jo crec que va ser l'exemple de tots els mals que té l'equip i que arrossega des del principi. I per primer cop l'Espanyol no va ser capaç de quedar-se en peu per lluitar i per enfrontar-se a un rival. Jo crec que aquesta, i també la sensació que tinc, és que l'entrenador havia perdut els papers. No? Mira, us agafo llavors la paraula. Ara us ho preguntaré després de presentar el Jordi. Vosaltres dos éreu partidaris del CS, no contesteu ara, després del Jordi. Jordi, què tal? Jordi Luengo, com estàs? Bé, jo coincideixo més, ja sobre això que ha dit de l'entrenador que va perdre els papers l'altre dia, jo abans ho estava parlant a fora, i al final a mi la sensació que em dona ha perdut els papers, però al final si mirem els entrenadors, parlem de que aquest club ha perdut qualitat en tot, la plantilla ha perdut qualitat, però jo estava abans mirant una miqueta, i a mi la sensació que em dona també és que des de l'arribada de Chen l'Espanyol ha perdut molta qualitat a la banqueta. I em refereixo, el primer entrenador de Chen és Quique Sánchez Flores, al final té un prestigi, després David Gallego, Machín, Abelardo, Rufete, Vicente Moreno... Rubi pel mig també t'has deixat, però que al final tampoc era... Sí, bueno, Rubi, perdona. Era un tio que Rubi quan va venir aquí havia aconseguit com a gran èxit pujar amb el Huesca, vull dir, tampoc era un primera espada, tens raó. I és més, no eren primeres espases, no havien fet res i la majoria no han fet res després. Ja, si al final cert. Tirem una mica enrere i apuntat ara de repent, així quatre entrenadors, Camacho, Luis Aragonés, Javier Clemente, Luis Fernández, Marcelo Bielsa, Ernesto Valverde, Mauricio Pochettino, fins i tot Javier Aguirre, crec que n'hi ha aquí 4 o 5 entrenadors que han sigut entrenadors nacionals de seleccions. Al final abans l'estrella la teníem una mica a la banqueta sí. I hi havia un criteri clar i al final ara, en tots els respectes, els entrenadors que hem tingut són una mica mindundis, o sigui que no han fet gairebé res en el futbol i jo crec que molts dels problemes amb una direcció esportiva... No, és que la direcció esportiva passa el mateix. Sí, sí, i al final, clar, la direcció esportiva, que no ha encertat amb els jugadors, tampoc ha encertat amb els entrenadors, han vingut entrenadors de menys nivell i al final, clar, no és un problema ara de Diego Martínez, si és un problema ja de portem uns anys perdent qualitat a tot arreu. I si la banqueta, que al final dius és el que mou els jugadors, no té qualitat, doncs difícilment, com l'altre dia, doncs pots reaccionar davant d'un Celta que en moments et va fer un bany tàctic. Correcte. Tal qual. Torno a la pregunta, l'haguéssiu cessat sí o no? Monosílabo. No. Sí. Bé, mira, està bé. Sí i no. Bueno, és un debat, no? Sí, sí, no, aquí... L'Empordà no està d'acord mai. De tota manera, doncs al final la realitat és que l'entrenador continua. Avui després m'agradarà veure una mica, doncs i parlar amb vosaltres, com podem tapar una mica la sagnia golejadora, que jo crec que tots estarem d'acord que és el principal mal de l'equip, no? No sé si esteu d'acord, són obvietats, són obvietats. Ara rebrem la trucada, no sé si encara està preparada, encara no, del Xolito Martín Posse, amb el qual també volem parlar amb ell, preguntar-li una miqueta com ho veu ell, però així de bote pronto. Ahir va parlar d'Ardé una mica de simplificar el joc, perquè en aquests moments, quan d'alguna manera doncs, els equips estan en crisi, sempre volen com complicar-se menys la vida. De quina manera ho traslladaríeu, això? Com ho veieu? Bueno, tornant al debat anterior de la pregunta, què faria? El doble pivot? Sí, el doble pivot fa temps, no és cap medalla, no? I això fa temps que estem reclamant i crec que és importantíssim. Hem de tenir altres coses per donar molta més seguretat a la defensa, per tapar molts forats, perquè no li arribin tant a la defensa, sobretot quan el joc està obert,
I segon, i s'ha perdut la condició també perquè Darder no pot jugar tan a prop de l'àrea pròpia, ha de jugar més, més endavant. És que, clar, tot va junt. I si, evidentment, no juguem en tres davanters com a tal, pues no juguem perquè, d'altres vegades, perquè no els tenim. Ja ho hem dit també moltes vegades, bueno, pues jugar d'una altra manera. Oblidem-nos del 4-3-3, doble pivot i dos davanters. Jo és que quan vaig sentir Darder em va venir un flashback de quan Gallego va dir al propi Darder no lo acabamos de entender, que no em va agradar gens. I dos, què vol dir simplificar? Jo crec que ha dit una miqueta d'una manera balada que no acaben d'entendre o li demana a l'entrenador que s'aclari ell mateix. Que jo crec que això és el més important. Perquè clar, el dia del darrer partit del Celta és que no n'hi havia cap criteri de joc en cap fase del partit. Un equip amb 0-2 penjant pilotes a l'àrea sense cap criteri. Després, les seleccions que fa l'entrenador dels jugadors ja és per fer bé un programa aquí de 8 o 9 hores, perquè no té cap sentit. Clar, jo crec que el primer que ha de fer l'entrenador és adonar-se que no té la plantilla que té per jugar com ell vol jugar i que ha de jugar d'una altra manera. Clar, però això ara, la jornada 26, és una cosa que ja tindria que estar entesa, no? Clar, i tant. I ara té molts jugadors nous. Per això jo deia que no tenia al principi, quan es queixava que no tenia jugadors. Ara en té uns quants més, eh? Però jo crec que el problema, més o menys, tot el veiem. Jo, una mica tirant de tu, el dilluns, Francesc, vas tindre el Juve al Puig per parlar de futbol. Jo el dimarts vaig voler tindre el Pedro Nieto per anar una mica amb aquesta línia i que ens parlin de futbol, com ho veuen ells, que és analista. I al final jo crec que ho explica bastant clar, que al final no és un problema de la defensa, és un problema del concepte defensiu. A l'Espanyol recupera molt poques pilotes al mig del camp, a l'Espanyol li arriben molt fàcilment a dintre l'àrea. Uh-huh. Em donen una dada que, hòstia, quan me la va dir em vaig quedar, em sembla que dels 42 gols que hem rebut, 36 són dintre de l'àrea. És que al final ens entren molt fàcilment. Llavors, clar, per tapar això, l'única solució és fer-te més fora al mig del camp, recuperar pilotes al mig del camp. I amb els jugadors que tenim, és que l'única opció que hi ha al final és un vinigrajera, fotre més ciment, fotre més muscle, perquè al final és cert que després han hagut errades molt puntuals defensives, de falta de concentració, de despistes, de cagades d'aquestes que no passen mai, però és veritat que t'arriben molt fàcilment i l'exemple més clar el tenim gairebé l'últim partit. No pot ser que un tio com Nacho creui el camp amb una facilitat tan pasmosa, arribi dintre l'àrea, li doni la pilota a Asensio i només té que empantar-la. Llavors, clar, hi ha que reforçar el que s'entra al camp. I jo entenc que Darder igual una mica amb el simplificar és això, tornem al futbol una mica de fer-nos forts. Un equip es comença a fer, sempre es diu, des del darrere. Nosaltres estem tenim la sort de que davant estem molt bé, però l'equip es construeix com una casa, des de ciments, des de darrere. I aquest equip a darrere trontolla per tot arreu. Sí, perquè és que no és només la, és el que tu dius, no, Jordi, no és només la defensa, els 4 o 5 que n'hi hagi, no? És que les fases defensives de l'equip en totes les seves línies, la feina no està ben feta i l'equip no està estructurat. L'equip no bascula amb pressió defensiva, l'equip està partit entre defensa i mig del camp, l'equip no és solidari a les cobertures. I les bandes són autèntiques autopistes, jugui quin jugui. Sí. No sé, jo em vaig quedar també una miqueta així, perquè sobretot és que ens va venir a dir que el que ha de fer més d'un és posar-se a pensar i ser una mica menys egoista. A mi això em va sorprendre, perquè clar, ens estan venent un vestidor unit, solidari, tot és la via en gos, i ara surt Darder i em diu que hi ha jugadors que han de mirar més per lo col·lectiu que no tant pel lluïment personal. No sé, a mi em va trontollar una miqueta aquí, sobretot aquest missatge al míster. Més que simplificar, Darder va dir unificar. Més que simplificar, però bueno, que tot et portava no, això. Unificar criteris, no, va dir unificar criteris i simplificar el joc. Si jo, per exemple, es va posar ell en primer terme, no puc fer doncs, el que el futbol que m'agradaria fer és igual, perquè tot s'ha de posar en base al col·lectiu i bla, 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 bla. A mi això que deia la Marta, hi ha una frase de la que va dir Darder que em preocupa i és la que més em preocupa, perquè al final diu una mica això de simplificar, unificar criteris, que diguéssim, dona la sensació de que com algun és una mica per lliure, al final, si Diego Martínez ens ha venut algú d'aquest equip, és equipo.
Un equip vol dir que tots van a una, que no es queda ningú al marge. Llavors que aquesta frase la deia el capità... I molt flexible, que podia jugar de moltes maneres, que es podia, hem d'oblidar-nos de jugar tantes maneres i jugar de dues maneres que és les que ens donin resultats. No inventat en el futbol. Aquest argument amb RDT te'l compro. Aquest argument amb RDT te'l compro. Amb l'actual plantilla no el puc comprar, perquè jo no veig que n'hi hagi cap persona que vagi per lliure, excepte l'entrenador, que està més preocupat per la seva pròpia supervivència que no per la supervivència de l'equip. I dos, jo crec que per clarificar o unificar criteris és, si Braithwaite és davant de centre i marca gols, ha de jugar al centre. És que durant el partit contra el Celta hi havia estones de Braithwaite, extrem esquerra, com en moltíssims partits, però també Joselu. Joselu a l'esquerra. Jo també el vaig veure. O sigui, és que em van donar unes ganes de tancar-ho tot i marxar perquè... Jo quan veig a Joselu centrant dic, però si ha de rematar ell, no és factible. Si tens dos davant de centres, que juguin dos davant de centres, que juguin els dos i prou. Però, llavors, clar, un altre problema que tenim és que qui centra. Aquí el millor centrador és Olivan, aquest equip, però no hi ha l'únic centrador, a part dels passes que podien anar a practicar. Des que no estava, no surt res. Estem en una situació tal que falta Olivan i és un drama, eh? Però al final és el que tu deies, Sara, de simplificar el sistema. Al final, ells durant la setmana estan treballant. Se suposa. Pues, quin sistema ens va més bé? Al final, el dia del Celta és una mica com el dia del Valladolid, és que igual hi ha tres o quatre sistemes en un partit. És bo que un entrenador sigui intervencionista, però quan l'equip millora, però és que cada vegada que hi ha com un moviment d'aquest, l'altre dia és que Puado estava al lateral, l'altre dia hi havia no sé quants jugadors ofensius, però no arribava. Era un descontrol, era com un pati de col·legi. El problema és que has de tornar a lo bàsic. Ja pots voler ser el camaleònic i dominar molts registres i dir ara passamos a defensa de 5, ara et canvio, quan un defensa no se sap perfilar, quan un defensa no sap prendre una decisió, com l'altre dia Òscar Gil, de si segueix a Seferovic, que estan fora de joc, o anar a tapar jugadors que arriba amb pilota... Però això és perquè no està treballat. Hi ha coses tan bàsiques que no les controles, doncs com t'has de plantejar ser un equip camaleònic si conceptes més bàsics no els tens? Però a més, al simplificar, ell diu que, sempre diu Diego Martínez, que ostres, nosaltres no sabem moltes coses que hi saben. Vale, cert. Però al final el que tots sabem... Però vull dir que al final el que tots sabem és, perquè ho veiem, que no hi ha extrems, no tenim extrems. Pues els sistemes que necessitis jugar amb dos extrems purs, descarta'ls aquests sistemes, ja anem a buscar un altre sistema. O sigui, és com si, hòstia, no tinc un davanter centre rematador. La famosa selecció que jugava sense nou, pues si no tens un jugador d'aquestes característiques o no el vols tindre, tens un altre sistema. Pues si no tenim extrems purs, descartem tots els sistemes que tinguin extrems. Però ja no només és minimitzar i descartar, és que tu tampoc no potències el bo que tens, perquè tens jugadors peloteros per jugar per dins i l'Espanyol no ha potenciat poder jugar per dins. Deixeu-me una cosa que també, per fer un poc d'abogado del diablo, és veritat, però com s'ho diguéssim, o sigui, tu no pots comptar amb un sistema que tingui un joc, o millor, més que un sistema, perquè tots els sistemes al final compten amb extrem. Vull dir, que tinguin protagonisme, a la teva idea de joc, que tinguin protagonisme als extrems, perquè no en tens, això és cert. Però, per altra banda, és que si no, regales les bandes a l'equip rival. Perquè el que passa és que si tu no col·loques ningú a les ales o d'alguna manera... Clar, a Òscar Gil li fan dos contra un moltíssimes vegades, ja estem morts en defensa. Però... O inclús, també, si tinguessis un tio com Olivan, a l'altra banda, que té recorregut, però és que clar, és que Òscar, o inclús Rubén de lateral, tampoc... Molta gent diu, com Òscar Gil tal, ponemos a Rubén de lateral. Rubén de lateral, defensivament, també genera molts problemes. Sí. Clar, és que la qüestió no és en lloc d'Òscar Gil qui posem perquè no n'hi ha un substitut, no? Pensàvem en aquest el Pere Gabriel que ha vingut, però no acaba de comptar massa tampoc. Tampoc sabem el motiu, però bueno, això ja seria una altra història. Bueno, ara està lesionat. Ara està lesionat, però quan ha tingut l'oportunitat... El motiu és que a l'entrenador no li agrada. Exacte, com a Grajera, que no li agrada. Clar, el que jo penso és, hauràs de trobar alguna manera per tapar el forat que tens a les bandes de la dreta, en aquest cas, no? Quan jugava Cabrera també n'hi havia un forat per allà. Doncs el mig centre haurà de fer cobertures i estar més pendent del seu lateral que potser d'altra cosa. Els nostres mig centres això no ho fan. Si no, un doble lateral... posar una persona, doncs, no sé si Puado o Aleix de doble lateral, encara que ja seria... Ho hem provat també. Però molt clarament... Més que de noms, en qüestió de que no es cobreix, quan es perd la pilota i hi ha uns forats... I després, el que sempre diem, no? Aquest equip no té automatismes a la jornada 27. Perquè no s'ha treballat. L'altre dia jo trobo una errada molt gran, o sigui, tu veies el partit en el camp des de dalt, que el podies veure bé, i, ostres, hi havia molts moments...
que la sensació era que Fabini avui. Uh-huh. Perquè no tenia un clau a marcar, estava a la seva posició, uh-huh. però no intervenia, no marcava, no defensava. Uh-huh. Al final, tu com a entrenador pots dir, ostres, pues, ha avançat una mica més la posició uh-huh. i agafa a Gabri, o busca alguna opció, però era un uh-huh. jugador que en aquell moment, en aquell partit, era inútil per l'Espanyol, uh-huh. no aportava res perquè estava sol, ningú el marcava i ell no marcava ningú. Uh-huh. Vale, és el teu pivot, però ostres, pues, tens que modificar. Uh-huh. Anem a llegir una mica, mentre esperem que entri el Xolito Pose, li he passat el telèfon, m'ha dit que estava a punt d'entrar, però no sé què ha passat, a veure si el Santi Barrantes el pot fer entrar. Diu, salut Marta, a sí. mi també em ve d'al·lèrgia catoira, tranquil·la. Normal. Diu Beach, no sé si és al·lèrgia catoira, potser és al·lèrgia a mi, o sigui, llavors estem listos. D'altra banda, aquí estic veient, per exemple, Jaumet diu, trobo a faltar la figura de Pendín, sobretot en la pilota aturada, era molt important. Aquest any a la pilota aturada no estem fent res. D'altra banda, una gent també, per exemple, Xavi Izquierdo diu 5-3-2, fin del debate. És una de les opcions, tres centrals en comptes de doble pivot. I Ops 13-13 ens parla també d'un romba al mig del camp, perquè clar, si juguem amb dos pivots i juguem Darder, o un rombo o un quadrado, podria ser també, per exemple, si vol incloure Denis o si vol posar algun jugador més tirat a banda. Això ja ho veuríem, sempre que posi dos puntes, eh? Una altra cosa és que acabi posant tres puntes. No sé, d'altra banda, doncs, què hem de fer a pilota aturada si el segon entrenador està amb la tablet tota l'estona? Diu, bueno, ja sap. Home, no sé, però estarà mirant això, no? No sé, en qualsevol cas... I a més, cas... amb un auricular. Sí. Només un, no sé, sí. que hi ha un... Hi ha un Adal, que al Adal no li dirà res, no? Perquè no es va canviar res. És que l'equip és molt... Ja, però jo amb aquest tipus de mètodes del que fa no ho deixen de fer, no crec que sigui aquest el problema. I a més, la pilota, pilota aturada ja la tens que tenir treballada. Ah, no, i tant. No cal que la facis. Però aquest bon home que li dirà les coses pel pinganillo veurà el mateix que veiem nosaltres, o no? Desastre, no? Segurament no. Segurament no, perquè els entrenadors són una raça diferent i tot ho veuen d'un altre prisma completament diferent. Clar, aquesta és una altra. Sobretot quan s'hi posen. A les rodes de premsa... Quan estan documentaristes, potser no, però quan s'hi posa a la banqueta, sí. A les rodes de premsa, l'entrenador, les sortides que dona la premsa en general són les que són. O sigui, que demani ara unitat i tot, costa més, eh? Ara, demanar unitat quan t'han dit bipolar i que tot el que... Que han de fer jugar a futbol. No, està molt bé, aquestes proclames de voluntarisme i tot això està molt bé, però... Que treure punts, més que jugar a futbol, treure punts. És que portem a dos terços de Lliga estem jugant com estem jugant. Però és que el que deia ara l'Alberto, que a la roda de premsa, la frase aquesta, per exemple, que va dir l'altre dia, de que tot el que ara digui futbolísticament pot ser fet servir a la meva contra, no sé com ho va dir ben bé, uh-huh. clar, és com una resposta de dir, ostres, què explico, per què és cert, és que ha sigut això un descontrol. O sigui, és com si jo t'he contrés a l'examen i vinc i et dic, és que he estudiat 15 hores. Clar, no sé com ho haurà fet o què ha fet, però... Això no entra en el temari, això. A mi m'ho diuen molt, eh? Jo dic canviar el mètode d'estudi, perquè no et funciona. Nois, tenim ja el Xolito Pose. Hem pogut connectar amb ell, hi havia un petit problema tècnic, ja el tenim aquí i així podem parlar en propietat amb un entrenador i el jugador de l'Espanyol. Martín, com estàs? Hola, Martín, ¿nos escuchas? Hola? Jo crec que està congelat. S'ha congelat. Ahora lo escuchamos. Sí, perfecto. ¿Ustedes me escuchan a mí? Sí, lo que la imagen se ha quedado un poco congelada. Hola. Ahora. Sí, ahora, bien. ¿Nos vemos, nos escuchamos, estamos perfectos? ¿Sí? Hola, ¿me estás escuchando? Yo sí. Él no. Yo creo que... sacar el wifi, si puede ser. Sí, ¿qué tal, Martín? Sí. ¿Cómo estás? Y a lo mejor tirar de datos, quizás es un tema de wifi. Anem a fer una cosa. Santi, intenta fer-lo entrar una altra vegada, sisplau, i li comentes això de, per línia interna, el de que vagi amb les dades i no amb el wifi, perquè a vegades el wifi dona aquests problemes. Sí. Bé. Estem com el del pinganillo, els camps que no s'entenen. Què passa això, eh? Això ho té per wifi. No, no acaba l'arribar al sol. El wifi de l'estadi no... Que surt la partida anterior. A vegades dona problemes, la connexió. Està dient, marca Vinicius. No, si no estamos ya con Vinicius, no. Ai. Bueno. Posa sacat de pedra, diu Pericordio 61. Bueno, no, a veure, és que intentem parlar amb ell, però vaja, no acaba d'arribar bé la senyal. Houston se oye, diu Superville. Sí, Houston tenemos un problema, millor dit. Mira, hi ha una reflexió que diu Rafa Lacalle, que l'hem tingut fora de micros abans amb el Francesc, i crec que ho comentava l'altre dia jo també amb el César Santos, que diu, el otro día el Barça en muchos ratos marcaba al hombre por todo el campo al Madrid.
és un concepte interessant i més quan tens problemes reals doncs, de saber una mica quina és la teva demarcació i com actuar. A qui actuar. Li toca què, no? Sí. De fet, ho vaig dir, Dic, l'altre dia durant la transmissió vaig dir que això el més senzill és que cadascú li diguin «Oye, pégate este chico i no lo sueltes». Però sabeu quin és el problema? I un altre malo que està per obrir en breu? El tema físic de la plantilla. Sí. I jo crec que hi ha coses doncs, que t'invaliden a poder fer, depèn de quines coses, perquè hi ha jugadors doncs, que estan, no vull dir configurats perquè no són màquines, evidentment, però que no poden aguantar-te un partit sencer. Estem parlant cada setmana que hi ha jugadors que arrosseguen sistemàticament molèsties perquè hi ha jugadors, evidentment, que no tenen recanvi i passa el que passa. Jugadors, evidentment, doncs, que a partir del minut 60, després de veure tremendament com... corren como pollo sin cabeza i n'hi ha molts en aquest sentit. Arriba el minut 60 i estan morts. Bueno, per tant, interessant que, el que diu Rafa Lacalle per obrir un nou meló. Per això, Marta, en teoria, tindries 5 canvis. El problema és si no has fet bé la plantilla. L'únic que la reflexió que és que diu la Marta, bueno, la Calle, està molt bé i és certa perquè al final, quan comences a jugar a futbol, una de les màximes és de cada uno al suyo, marca l'hombre. O sigui, això simplifica, sí. Si no ets capaç de fer una vermuta i dir però vull dir que això sembla que te lo dejo, yo cojo el que viene, claro. Doncs escolta. Sí, però vull dir que això sembla que ara s'hagi abandonat i el del marcatge a l'ombre no queda bé, però abans es feia molt, però al final si l'equip no està bé físicament per fer el marcatge a l'ombre a l'home durant el partit, durant seguir-lo, amb faltes laterals, amb cornes, aquí sí que té que estar clar cada un qui marca. Tu marques a este, jo marco a ese. I estem rebent molts gols de jugadors que estan sols, o sigui, que rematen sense ninguna oposició. Molt bé, tenim ja el Xolito. Vinga, a veure si podem parlar bé amb ell ara. Martín, ahora sí, ahora te veo moverte, hablar y todo. ¿Cómo estás? ¿Hola? Uy, ahora le vemos, pero no lo vimos tú. Hola, hola, ¿me oyes, Martín? ¿Me oyes? No me oye. Mejor al revés. No me oye. Hola. No sé què passa, noi. Potser que... Santi, auriculars. Els auriculars, els AirPods solen donar molts problemes. Vale. Santi, habla con él, dale los datos correctos y a ver si podem fer que això funcioni. A lo mejor con Chen pasa lo mismo, que cuando hay que estar hablar con él. Ya que estás, Santi, ya que estás, dile que ponga el móvil en horizontal, por favor, que esto es una cosa. Es que ahora tiene un toque, mira que está así, en plan móvil en horizontal, por favor. Los móviles en horizontal y que estas cosas en fondo negro, es igual. Al final, mira que hem fet tots videoconferències quan estàvem a la pandèmia, però no hemos pillado el punto, no hemos pillado el punto. No m'he espiat el futbol. Bueno, ja el tindrem, tranquils. Deixeu que treballi el Santi Barrantes i que doncs, intenti explicar-li com ho ha de fer de manera correcta. On estàvem? No, el que deia la Marta de la preparació física. Clar, això fa que, com anem justets de forces, clar, el fet de, per exemple, fer una pressió alta durant bona part del partit, això se't cau perquè no t'aguanta l'equip. I tenim 5 canvis, sí, però la plantilla està mal feta des del principi, sí, però també és veritat que hi ha 2 o 3 jugadors que l'entrenador ha decidit no comptar amb ells. Això ja també et limita molt els canvis, perquè això de que tinc la pedrada al cap de que Melamed només és per les segones parts, jo no ho entenc. No ho entenc tampoc l'ostracisme de Edu Expósito, no ho entenc. No, l'Edu Expósito sí que és una mica bèstia, perquè és un jugador que, per la poca confiança que li ha donat el tècnic, cada vegada ha estat pitjor. I ara, en les últimes vegades que ha sortit, jo li noto que ell ho intenta. Sí, però clar, quan no tens la confiança de l'entrenador, costa molt, molt més. Aquest és un tio de batalla, ve d'on ve, vull dir, aquest sí que tenia l'esquema simplificat de joc, aquest sí que sabia el que tenia de fer dels 90 minuts del partit, vull dir, en un apurat és un jugador que saps que batallen, que poden arribar de segona línia, va començar molt bé, però clar, és que passem d'això, hi ha jugadors intocables, lògicament, perquè no pots canviar-los, perquè no tenen relleu, i altres que no compten, llavors, clar, el límit aquest de 5 canvis, pel cas de l'Espanyol, es queda en pura teoria, una pura teoria perquè no pots fer 5 canvis. Per cert, si haguéssim de jugar aquest famós romba que dieu alguns, o que d'alguna manera es parla amb aquests 4 migcampistes, per exemple, si realment es fiqués el doble pivot Darder i busquéssim un acompanyant que no fos per banda, sinó que fos per jugar pel mig, pensaríeu donar-li una alternativa a Expósito en comptes de Denis? I tant. Sí. Home, tal com està jugant Denis, evidentment. I tant.
Sí. Almenys Expósito ha marcat. I cobriria molt més camp. Que gol. Clar, tant, estem parlant d'això. Aviam, defensa de quatre defenses, en aquest cas, un porter ja són cinc jugadors, es queden sis jugadors. Clar, estem fent un rectangle, eh? Sí, un rectangle. Són dos, eh? Sí. El local, a les bandes, clar, el que queda allà, eh? No, però llavors... Necessiten jugadors que es desdoblin molt i que cobreixin molt cap als laterals, eh? Perquè dos pivots han d'anar a les bandes. Una cosa és formant en atac i l'altra és defensant. A mi no m'agrada per això aquest sistema, perquè això, el que diu el Jack, queda molt forat a les bandes. Però, és però s'ha de provar alguna però, cosa. Jordi, sí, abans ho deies tu. Sí, no, no. Sistemes o maneres de jugar que no tinguin en compte els extrems, perquè no tens extrems. Per això, jo crec que amb la plantilla que tenim i la manera que estem, és que el 4-4-2 és gairebé l'única opció, perquè al final dius, ostres, sí que tens uns interiors que igual poden jugar-te a futbol, però poden defensar, estan més a prop per ajudar una mica al lateral. Sí, però és que el 4-4-2... L'únic que és complicat amb aquests jugadors. Et porta a jugar igualment amb aquest rectangle, perquè al final... Sí, perquè sí. T'ho imagina't. Dels quatre del mig, qui va a les bandes? Ningú va a les bandes dels jugadors que tenim al mig. És que no tenc cap jugador que d'alguna manera tingui un desplegament també per banda. Tots els jugadors que tenim van cap dins. Sí, és que necessitaríem un jugador, per exemple, igual una mica de les característiques de... Ara la gent igual se les tira a sobre... però de Víctor Sánchez, que et podia jugar allà al mig del camp i et cobria la banda, i era un tio que trotava... I, sí, al final, l'únic que tens això és Vidal. L'únic que tens similar a això és Vidal. Sí, però ja és més extrem, sí, és que està molt mal configurada. És Vidal, sí, per lo bo i per lo dolent, però és que de característiques com aquestes, què tens? El que amb lo mal que configurada que està la plantilla, ara parlàvem això de que els canvis no tenim molta utilitat perquè no tenim banqueta, tenim 15-17 jugadors, per això hi ha més desgast físicament. Jo crec que el que no estan bé físicament tampoc té tant a veure amb la plantilla, perquè al final quants equips juguen competicions europees? Nosaltres al final juguem un partit a la setmana, o sigui, que no puguin jugar els 90 minuts una setmana sí, una setmana també, una setmana també, és preocupant també. Sí, el que jo més trobo a faltar és que davant de la situació que estem i de que molts partits no es treuen endavant, l'entrenador no reacciona. No. I no n'hi ha... És a dir, que aprovi el 4-2-2-2, el 5-3-2 o el 5-1-4. És que m'és igual, però que aprovi alguna cosa diferent, perquè el que està fent no funciona. I fa molts partits que Vinícius darrere de mig centres no li funciona. Fa molts partits que les bandes no funcionen. I ha de canviar alguna cosa. I a més hi ha una altra cosa que a mi m'emprenya molt, no? Aquest entrenador no és precisament jove. Som l'Espanyol, l'equip, quan té l'11 titular, és un equip molt ingenu, per no dir molt perdillo. Cap al minut 20 de la primera part, se'ns està anant ja el rival cap al 0-1 o cap a l'1-0, som incapaços d'aturar això. Yeah. Amb faltes, amb el que sigui... No tallem el joc. Futbolistes de primera divisió, al minut 20, i mira, nos están pasando por encima, no se juega más... Que no i al descans ja nos diran a veure com ho arreglamos. Sí. No perquè el dia de la Reial ens va passar, el dia del Celta ens va passar, el dia del Valladolid ens va passar. Compte! Ha vuelto el Cholito Pose y yo creo que ahora ya es para quedarse. Ha vuelto para quedarse. Si no, ya tiro la toalla. ¡Hombre! Ara. Martín, ahora te veo a lo ancho. Te oigo perfecto. Te veo bien. Esto sí, esto es vida, hombre. Hemos tenido unos problemitas, pero hemos resuelto. Lo hemos resuelto, perfecto. Oye, Martín, estamos aquí dándole al tema táctico porque la verdad es que se trata de intentar buscar una solución para que el Español no le metan tantos goles. Estamos hablando un poco de opciones... de sistema. ¿Tú crees que es un tema más de sistema, de rendimiento individual? ¿Cómo lo atajarías tú desde el punto de vista del entrenador que eres? Bueno, yo creo que es un poco de todo, ¿no? Al final creo que el míster no ha podido encontrar todavía ese once ideal que le dé un poco de continuidad. Eso también hace un poco que el rendimiento de los jugadores... Recién escuchaba un poco que hablaban de la confianza del futbolista, ¿no? Al final, eso es súper importante, ¿no? Que cuando un jugador se sienta, como en el caso de Espósito, que recién lo mencionaban, la confianza que uno tiene cuando juega varios partidos de titular y se siente importante dentro del equipo. Y luego, bueno, cuando vienen incorporaciones como Denis, que tiene que pegar un puesto, ya se siente un poquito más desplazado, no se siente tan importante, los resultados no acompañan y eso hace que bajen un poco los rendimientos, ¿no? Al final, la labor del míster es un poco eso, ¿no? Intentar tener a todos enchufados, que haya una competitividad, encontrar un equipo para lo mejor de un entrenador es poder encontrar el equipo rápido y que se adecue al sistema de juego, tanto en ataque como en defensa, y que se sientan cómodos y que al final crean en una idea y en una identidad.
A mí, sinceramente, yo que voy al campo a verlos siempre, no veo un equipo con esa identidad de decir, bueno, al menos lo intenta de jugar de la misma manera. Después se puede perder, se puede ganar, ¿eh? Al final uno tiene que defender una identidad que creo que al final es lo que en el tiempo te va a dar esa confianza como para que el equipo esté sólido, esté con confianza defensivamente, con opciones de gol. Bueno, después la identidad puede tener millones de matices y el entrenador tiene un montón de variantes que podés estar de acuerdo o no podés estar de acuerdo, ¿no? Pero al final creo que la labor del entrenador es esa, ¿no? De decir, bueno, con los jugadores que tengo, con las características que tengo, es encuentro la identidad que se adecue mejor para sacar el mejor rendimiento a cada uno. Y sí que es cierto que tal vez algunos de los chicos no están teniendo su mejor versión, ¿no? Sí, también. Ayer habló Dardé de una cosa que también hemos hablado aquí, simplificar el juego. ¿A qué crees que se refiere? Porque la verdad es que el español justamente también tiene un sistema de juego un poco simple en aspecto, por ejemplo, de balones directos, de intentar a veces también segunda jugada, buscar siempre a Joselu. ¿O la simplificación se refiere, pues, no sé, incluso a las marcas defensivamente? ¿Qué crees que se refería ahí? Bueno, yo creo que cuando un jugador habla de simplificar el juego es un poco lo que te venía explicando recién, ¿no? A decir, bueno, yo tengo una forma de jugar y tengo muchas variantes. Puedo tener salidas de balones, 4, 5, 6 opciones de variedad de salidas de balón. Pero al final, simplificar el juego, tal vez decir, bueno, hacemos dos bien, intentamos estas dos bien, y a partir de ahí trabajamos sobre estas dos, ¿no? Lo que pasa que, bueno, también un poco de acuerdo al rival cómo te presiona o cómo vos tenés que tener una variante, porque al final si haces una o dos, ya el equipo rival ya te estudia y ya sabe lo que haces, y entonces se hace más complicado de salir a balón, entonces a partir de ahí ya tenés que buscar un recurso más directo, ¿no? Eso como un ejemplo en todos los sentidos, tanto en trabajo defensivo como en repliegues o como en ataques, o en ataques organizados o trabajos de contra, bueno, creo que al final eso se refiere un poco a eso, es decir, bueno, elijamos pocas opciones, pero que intentemos hacerlas bien, ¿no? Y vayamos a muerte con esta. Correcto, correcto, muy de acuerdo. Marta. Martín, ¿qué tal, cómo estás? A ver, yo quiero preguntarte. Hola, ¿qué tal, Marta? Jornada 26, esto está avanzadito, estás a uno del descenso. Creo que la identidad es algo ya que a lo mejor tendríamos que aparcar un poco. Eso tendría que haber llegado ahora, son resultados, es rendimiento. Y yo te pregunto, Martín, ¿cómo hay debate si realmente para hacerse fuerte, para parar esa sangría, el equipo tendría que optar por una defensa de 5, por un doble pivote defensivo? O sea, más allá de esos registros, yo le pregunto a Martín Pose, si tú fueras el entrenador, tú que has seguido la trayectoria de este equipo, ¿por dónde empezarías a trabajar estos dos días antes de llegar a Montilivi? ¿Qué es lo que hay que cambiar o qué es lo que tú harías? Bueno, ahí está el problema en el cual nos encontramos o se encuentran los equipos que están abajo, ¿me entendés? Que al final no terminás de encontrar la identidad y la forma de jugar, ¿me entendés? Entonces va buscando esas variantes dentro de la competición. Eso hace que genera dudas, eso hace de que se cuestionen cosas, y por supuesto siempre somos los entrenadores los primeros cuestionados y responsables. Pero bueno, al final cuando pasan este tipo de situaciones yo creo que los entrenadores lo que buscamos es encontrar rápidamente qué es lo que se siente más cómodo el equipo, en qué se siente más cómodo el equipo y potenciar esa parte. Y a partir de ahí empezar a construir. Obviamente todo el mundo cuando se encuentra en este tipo de situaciones se habla de tener más actitud, de correr más, de presionar. Se habla entre el vestuario, se habla con el equipo, se habla con la afición, todos queremos lo mejor y todos queremos que el equipo ya funcione ya, y es muy difícil que de un domingo para otro eso se realice, sino simplemente paso a paso, poco a poco, entrar, decir, bueno, el domingo pasado, ¿qué hemos hecho bien? Bueno, tal vez hemos presionado bien y nos sentimos cómodos presionando alto, pues ya eso es algo que nos metemos dentro de una bolsa y ya lo interpretamos como parte de nuestra forma de trabajar, y a partir de ahí, el domingo que viene, seguimos haciendo esto que está bien y agregamos otra.
y a partir de ahí creo que ir funcionando domingo tras domingo hasta que el equipo pueda ganar. Obviamente que el resultado hace que estés más tranquilo para poder seguir creciendo. Cuando se pierde, era más dudas. Entonces, al final lo que valora al entrenador es el rendimiento y la manera en que se pierde, ¿me entendés? Si se pierde por manera de que no, el equipo no ha intentado hacer lo que se trabajó en la semana, eso es un tema preocupante. Si el equipo ha intentado lo que se trabajó en la semana y salió mal, pues... Cámbialo de la semana, entonces. Cámbialo. Y es el trabajo, al final es el trabajo que se hace como para llegar al domingo con las ideas claras. Ese es el objetivo de todos los entrenadores, de poder llegar que el equipo el domingo llegue con esa tranquilidad de decir, bueno, vamos a por esto, vamos a muerte con esta idea y después intentar de la mejor manera posible poder sacar el mejor rendimiento y sacar el resultado. Si no se hace, es porque al final siempre pasan cosas de decir, bueno, empiezan los problemas de decir, bueno, cada sector intenta cubrir su parcela y eso es un problema. Muy bien. Nois, sí, yo le quiero preguntar, hola Martín, ¿qué tal? ¿Cómo se le plantea a un entrenador, tú que has sido jugador y ahora eres entrenador, cómo se le plantea a un entrenador por parte de los jugadores cuando la idea no se acaba de entender o que esto que decía Darder, que había que unificar criterios? ¿Cómo se le plantea al entrenador? ¿Se dice, mister, esto no sale, probemos estas cosas, el equipo no está para esto? ¿O en ese sentido hay un poco de demasiado respeto a decirle estas cosas al mister? Hay entrenadores y entrenadores. Hay entrenadores que te dan ese margen como para poder hablar, hay entrenadores que intentan resolverlo ellos y ir directamente con un mando directo y decir, bueno, esto es lo que se hace y el que no lo hace no lo tiene que hacer otro jugador. Eso dependiendo de cada perfil de entrenador. Hay entrenadores que son más comunicativos, hay entrenadores que se comunican más con los capitanes y no con el equipo. Bueno, al final cada uno tiene su manera de transmitir, su manera de llegar al equipo, a los futbolistas y obviamente que el objetivo es sacar esto adelante. Está claro. Jordi, sí, Levan. Hola Martín, ¿qué tal? Hola Jordi, ¿cómo estás? Bien. Yo quería preguntarte, saliendo un poco de ese tema, aquí en el español, antes habías hablado de la posición de pivote, en las últimas semanas hay un nombre, un jugador, un pivote que se habló bastante, Ramón Tarrats, tú lo tuviste, lo entrenaste cuando estaba en el Nacional de la DAM, era lateral o central, tú lo reconvertiste a la posición de pivote, si no recuerdo mal, me parece que la primera vez que lo pones es precisamente en la Dani Jarque, que marca un gol de falta. Tú confiabas mucho en él y tú, sin que sus padres lo supieran, corrígeme si me equivoco, en un momento, como perico, como entrenador, le propones al español, hostia, aquí tengo un chaval que promete, o sea, vigilarlo, seguirlo, no sé bien qué le dices. Como perico y todo lo que habías hecho tú en el club, tanto como jugador del primer equipo como en el fútbol base, ¿te dolió que igual la primera vez que tú le propones un jugador que tú confías no se hiciera mucho caso a lo que decía Martín Pose con toda tu experiencia? Bueno, a ver, no es que me haya dolido, sino simplemente que, bueno, yo como perico, obviamente, sabiendo la familia, que es muy perica también, sabiendo la evolución de Ramón, conociéndolo, de hecho fue el único futbolista que he recomendado, sí. Yo no he recomendado, y he tenido muchos, y he tenido muchos futbolistas de juveniles que le veía proyección, pero era muy difícil, es muy difícil también, ¿no? Recomendar a un jugador, sobre todo a esa edad, ¿no? Pero sin embargo con Ramón yo creo que yo lo veía bastante, lo veíamos bastante claro con Pablo Roche, que estábamos trabajando juntos en la DAM. Y Pandiani lo había visto también un poco antes. Sí. Bueno, nosotros al final cuando vos tenés la posibilidad de trabajar con un chico durante todo un año, ya sabés un poco cómo funciona, cómo piensa, ya conoces la familia, conoces un poquito más cómo que realmente se está preparando para ser futbolista. Eso es algo que a mí me apasiona mucho, sobre todo en los chicos 18, 19, 20 años, prepararlos para ser futbolistas de primera división, ¿no? Que eso es una cosa que se tiene que preparar para tener una mentalidad. Entonces, lo ves rápidamente quién es el que va a tener esas opciones. Después va a depender de muchas cosas, ¿no? Dependiendo de los equipos, dependiendo de muchas cosas. Pero al final, en el tiempo,
bueno, se terminan ganando la vida como futbolistas, no sea si en primera división o en segunda división. Pero con Ramón yo creo que era una opción que se podía al menos valorar. Más que nada porque, bueno, al final yo tengo experiencia en muchos chicos de esa edad, pero bueno, en su momento se me comentó de que estaba en la lista, lo estaban siguiendo y bueno, habían tomado la decisión. Yo a partir de ahí ya no me puedo meter ni tampoco puedo imponer nada, al contrario, yo simplemente lo hice con muy buena intención, tanto de parte del club como de parte del futbolista, nada más. Nosotros a Ramón lo hemos seguido bastante porque tenemos relación con su padre. Tú tenías relación con Juan porque de tu etapa en el jugador del Español. En el momento que tú lo tienes a Adam, ¿el padre de Ramón es el padre de tocapelotas que está siempre ahí porque te conocía o es de estos que están un poco al margen y no se meten en nada? No, para nada. Al contrario, fue todo fantástico. La verdad que fue un placer. Trabajar con él, y al final nosotros lo que intentamos cuando trabajamos con chicos es también un poco estar cerca de la familia y trabajar para la formación junto con la familia, ¿no? Entonces, más teniendo la posibilidad de haberlo conocido antes y saber de la familia que venía, siempre fueron, la verdad, que una familia que acompañó muchísimo a Ramón, y por algo Ramón llegó donde llegó. Oye, tengo aquí muchos pericos que me preguntan, que te pregunte por la Kings League, que estás ahí con el Kun, con Kun Sports. Ahí estamos, sí. Tenéis ahí un partidito importante, ¿no? Sí, mañana tenemos un partido importante que hemos clasificado para cuartos, y bueno, con la ilusión de ganar para jugar la semifinal y la final el domingo en el Camp Nou. Hombre, un perico tiene que ganar en el Camp Nou, o sea, tú tienes que ir ahí. Hay muchos igual, ¿eh? Es verdad, tenemos opciones. Hay mayoría. Tenemos opciones. Por cierto, tengo a uno que creo que es el padre de uno del Torrembó, sí. De Torrembó, tenemos al padre, a Román Torrembó, dice, dile, no es su padre, es su tío. Dile a mi sobrino que meta dos goles. Bueno, ya se lo dices tú. Sí, si acaso... Goleador. Perfecto. Oye, volviendo a lo nuestro, ¿nos vamos a salvar, Cholo? Esto es lo que quiero saber. Esta es la pregunta clave. Sí. ¿Tú lo ves o no? Yo creo que tenemos, yo veo que tenemos equipo para salvarnos. Yo creo que tenemos club para salvarnos, tenemos cuerpo técnico para salvarnos. Yo creo. Creo que se le puede dar la vuelta. Yo he vivido situaciones como estas, de salvarnos en el último minuto, claro, de temporadas difíciles, y se palpa. Hay cosas que se palpan, hay cosas que cuando, bueno, el ambiente, importante que esté en momentos difíciles, y el Español siempre fue un equipo que estuvo en momentos difíciles. La gente tiene toda esa razón para poder quejarse, por supuesto, y transmitir lo que siente, pero bueno, después cuando se escucha que el equipo, creen en el equipo, yo creo que tenemos futbolistas como para poder salvar la situación. Bueno, Jack, te volvés contar la última. Sí, Martín, a mí a un punto el descenso de las alturas de la Liga, lo que me da miedo es pensar que el equipo del Español está psicológicamente en peores condiciones que otros de sus rivales directos para luchar. Y digo rivales directos en realidad, pero no en lo que se pensaba al principio de Liga. Mientras que esos rivales saben que empiezan la Liga pensando única y exclusivamente en que su único objetivo es la salvación. Hablo de Valladolid, de Cádiz, de Almería. ¿No crees que el Español psicológicamente, que en teoría no estaba hecho para eso, está en peor situación que ellos cuando se ven en este momento a un punto del descenso? Obviamente que estoy de acuerdo con vos, no es lo mismo un equipo que ya de primer partido se prepara para salvarse y valora cada punto que hace, y otro equipo que, bueno, que se encuentra en una situación, bueno, dentro de todo va sumando puntos y vuelve y cae, como en este caso nosotros, y tenemos que mentalizarnos para eso. Aún así, yo creo que tenemos tiempo para la reacción. Creo que tenemos material y gente como para poder reaccionar. Y creo que son conscientes, son profesionales, y creo que también hay jugadores de experiencia que es lo que hace de que enchufen a la gente joven y les haga dar cuenta de la situación en la que están. Perfecto. Cholo Martín Posse, gran entrenador, gran persona, i va ser també un gran jugador de l'Espanyol. I m'agrada que me gusta que tengamos este nexo, i que cuando te pidamos
pues que colabores con nosotros, siempre, siempre estás dispuesto. Un abrazo, amigo, y suerte, te deseo suerte, a ver si puedes conquistar el Camp Nou. Perfecto, un abrazo. Muchas gracias, gracias, es un placer, adiós. Hasta luego. Molt bé, doncs hem tingut el Xolo Martín Posse i és la un tio... aquesta, perdona, no hi ha bar, no? La lliga que juguen ells no hi ha bar. No, no, sí, va, sí, hi ha bar, sí, hi ha bar. Sí, no sí. Tan... és diferent. Però porto, és una mica més d'estar per casa. Ho portaran, bueno, no, ho sé millor, doncs, perquè el que no és d'estar per casa deixa el córrer, eh? Vamos, la geometria variable, eh? Sí, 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 la veritat és que sí. Bé, nois, bueno, ens ha explicat moltes coses al Xolo. El que acabes de dir ara no és tonteria, lo de l'avantatge psicològic d'equips que ja estan... leas el Cádiz. O sigui, el Cádiz, cada punto lo celebra com una victòria. Però perquè és un equip a cara d'agost, ho ha dit ell. Valora cada punto des del jornada 1. Des del mes d'agost estan pensant que es trobaran aquí. Estan configurats per lluitar i patir. Però deixeu-me dir-vos una cosa. És que nosaltres portem tot l'any igual, eh? No. O sigui, ja portem uns quants anys. Vam baixar uns quants anys, però aquest, o sigui, aquest ja l'hem vist venir l'hòstia del minut 1. Sí, però amb una salvetat. Sí, però hi ha hagut estones que no. Bueno, ara sí, ara guanyem dos partits més i ja estem. I quedem al desè, estem al desè. No ho volíem pensar, pensàvem, bueno, estem però sortirem. Estem a prop de fer el que ha fet el Barça. No ho volíem veure. Bueno, doncs no, ara resulta que estem en un punt del descens. I això sí que, bueno, i em fa por de que algú digui, hòstia, què fem aquí nosaltres? I això no és, nosaltres no estem per així. Que, també, de fer, com deies tu, ja l'experiència dels últims anys ja ens hauria de portar a canviar una mica aquesta mentalitat. Malauradament, sí que estem per aquí nosaltres, últimament. Sí. Deixa'm dir-te, això, per exemple, també és un tema que li pot també lastrar algun rival. I això es parla, per exemple, de com poden reaccionar el València, que segueix per sota nostra, amb aquesta situació. Ells ho estan fiant molt als partits de casa. És veritat que el Mestalla, quan l'omplen, és un tema important. També és un tema que se'ls pot tornar en contra, si venen derrotes. El que passa que darrerament, fixeu-vos, dels últims 4 han guanyat els dos de casa i han perdut els dos de fora. També és veritat que fora tenien Barça i Atlètic de Madrid. Però... ja ho firmaríem nosaltres, això, eh? Sí, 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 sí. Bueno, nosaltres també tindrem... hem de jugar contra aquests dos i a més a casa. Mira, em fa més por, perdó, em fa més por l'Atlètic d'aquí dues setmanes que el Girona allà. Sí, el que et dic. L'Atlètic Club. Ens costarà... farem pitjor resultat amb l'Atlètic que a Girona, mira el que et dic. Sí. Mira el que et dic, eh? Uf, no em diguis això. És que ara bueno, ja no podem estar pensant en mals resultats. És que jo crec que Girona guanyarem. Guanyarem? Sí. Home, mira, m'agrada que... firmo ara, si vols, mira, guanyar Girona i empatar... guanyar Girona i empatar amb l'Atlètic. O al revés. Ja t'ho firmo ara. Home, jo també. Si és que serà així, l'Atlètic no guanyarem. I tant que ho signo. Amb sang. Sí, sí. I ens anirà millor, també. El Girona el podíem atrapar, eh? L'Atlètic no. Ja sé, amb el que queda temporada igual podem treure millors resultats fora que a casa. Mm. Tot i que estem dient ja que la salvació no és per això. Ja anem així. Sí, sí, ho estem fent. En el nostre cas ja hem de pensar que a casa hem de treure els partits perquè pels rivals que tenim que ens venen... Clar, tens Getafe, tens Cádiz... Aquests dos sí, sí, però després tens l'Atlètic, tens Barça. I a més a més, pensant en el calendari... Va, ostres, fa temps que no ho fem. Vinga, va, amb qui ho fem avui? Ho fem amb el Capilla, vinga, va. Bueno, podem fer doble. Vinga, no. Bueno, va, sí, vinga, va. Fem doble, vinga, va. Vinga, va. Som-hi. Estem fent... Feina part, això... No. Tens un extra, Simplement fent... simplement, o sigui, fem la predicció, la vostra predicció d'aquí al final, d'acord? Vinga, comencem. Girona, no? Girona, òbviament. Girona, guanyem? Dos, sí. Tu dius 3 punts? Guanyem. Ostres. No imitis, perquè... Tothom, el primer partit sempre diu, guanyem. Sí, sí. El primer sempre guanyem. Algú no gaire hem encertat, algú, eh? Atlètic Club. Empat. Palmem. Ostres, tu. Després de 20 i pico anys. Així m'agrada. Anem al Betis, no? Betis. Allà, perdem. Un empat. Vale. Cádiz. Aquí. Sí, a casa. Guanyem. Sí. El guanya. Vale. Getafe. Allà? No. Aquí. Entre setmana. Guanyem. Dos seguits. Guanyem. Aquests dos partits són els que ens han de portar. Sí. Jo dic que guanyem també. Que guanyem. Vale. Després és Sevilla. Sevilla allà. Allà. Sí, allà. Palmem. Empatem. Vale. Barça aquí a casa. Empatem. Tu què dius? Ostres, el derbi. Guanyem. Ostres, això és molt heavy, eh? Rayo. Estàvem medio salvats, eh? Espero gran rebuda el dia, no del Rayo, el Barça, eh? Rayo. Allà. Allà, sí. Empatem. Palmem. Vale, Atlético. Aquí. De Madrid, sí. Empatem. Palmem.
Madre mía. Sí. València, Mestalla. Empatem. Un empat. I ens ho juguem a l'Almeria, no? I sí. A Almeria. Que guanyem. No, ja està. Tu ja ens has salvat perquè ja has fet 5 victòries. I guanyem. Mm. I un, hi ha algun pampatet. Sí, jo també els he salvat. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ell diu que en fem 18. Vale. 18 de 30, dels propers 36. Falta un partit, no? Crec. Falta un? Aquí són 12 partits. Ah, després del... Entre Cádiz i Getafe en Villarreal, perdó. Ojo! Ojo, allà, ojo. Sí? Allà. Allà. Allà, sí. Allà. Sí. Palmem. Palma de pa... Bueno, pues no altera nada. Sí, jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i 17. 17 de 36. Ara en portem 27, 27 oi? 27, sí, sí. Són 34, 44. 44 i l'altre 48. Ai, perdó, 45. No, 45. Home, és que... Som molt positius. Clar, és que, molt, eh? Els dos fan números sí, sí. Europeus, perquè el 18-36 és el 50%, que això és Europa. Mm. Que ja... És que portem 6 victòries en tota la Lliga, no? I ara he dit que... 5, has dit 5. 5. 5. Sí. I molts empats. Sí, sí. També... Però bueno, mira... Diu, me corto la oreja si hacemos 18, dic. No, salvats i guanyant el Barça, doncs ja està. Ja ho tindríem. I confiar en la UEFA. Sí. Eh? El Jack només diu una derrota, no? El Jack? No, més d'una, em sembla. No. T'has abonat a l'empat. Tu has dit empat, exacte. L'única derrota que has posat tu és el dia del Betis. El camp del Betis. No, i a Villarreal. No, i a Villarreal. A Villarreal. Sí, no, bueno, sí, aquests són... Que no, dos derrotes, molts empats, clar. Hem simplificat el partit i el resultat. A zero, no seran a zero els empats. Hi ha gent que diu que anem un espelma a Montserrat, això. No seran a zero els empats, eh? Tu, m'encantaria. Diu, poco realistas, us estan dient, eh? Ojito que nos pueden mandar el Farsa a segunda y encima que tengamos que hacer el pasillo. Bueno, venga, empecemos ya, va. No comencem a veure el Armagedón. Si llega... Oye, tu... No, jo vull començar la meva campanya... No pots fer el passadís. Antipassadís. No, perquè la UEFA faci l'informe, els equips que donen el passadís també estaran implicats. No poden estar implicats. M'anticipo molt, eh? M'anticipo molt. Però seríeu partidaris de cridar a Cornellà el Barça a segunda? Sí. Totalment. Molt d'hora, és molt d'hora. Només... On van aquests dubtes? Sí, contesta sola. No. Encara sabem l'únic camp que no farem. Si hem aconseguit les quatre victòries aquesta que dius tu abans, llavors sí, però si no, no, perquè et dic una cosa, aquestes coses et tornen. Ja, per això que és el pecho te lo unen, no? Si estem salvats, crec que amb el bar, la maledicció del bar, com això de que si et portes malament et condenaràs, no, home, no, això és l'Eglésia Catòlica. I si ens salven ells i baixen i ens salvem, som el tercer per la cua i baixéssim, i això seria ja... No, ells no baixaran, però no, espero la UEFA, espero la UEFA. Bueno, deixem-ho aquí, amics, moltíssimes gràcies, Jacques. Gràcies, senyor Capilla, gràcies, Jordi Luengo. Tornem després de la publi, som-hi. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU, 646-760-013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU, 646-760-013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305, número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del MAU. 15 anys d'experiència al teu servei. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran. Más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran. Especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Una afició de primera es mereix una promoció de primera. Compra el pack commemoratiu de l'Espanyol i aconsegueix la teva placa dins de l'RCD Stadium. Informa-te'n a memorialrcdespanyol.com o trucant al 900-533-712. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra.
Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. T'agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com/tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com/tienda, perquè la grada ens agrada. ¿Qué te apetece comer últimamente? ¿Una paella, un chuletón, unos caracoles? Desde la Barceloneta hasta el Tibidabo, tienes un local de Restaurant Group, donde podrás disfrutar de la mejor gastronomía mediterránea. Sea para comer en casa o en la oficina, tenemos servicio a domicilio y de takeaway. Visita www.restaurantgroup.com y localiza el local más cercano a ti. Ja estem aquí, després de la pausa. Julio Benuranta diu, Francesc i companyia, ahir van operar amb un pare, soci 800 de l'Espanyol, i una salutació vostra li donaria molts ànims per la recuperació. Es diu Ricard Padró. Moltes gràcies. Gràcies a tu per seguir-nos i al teu pare doncs, li donem molts ànims. Si és el soci 800, tots els nostres respectes, aquell tot. Home deu ser pràcticament invulnerable, perquè clar, imagina't tot el que ha passat aquest home amb l'Espanyol i el que li queda per passar. O sigui que, Ricard, posa't bo i des d'aquí els nostres millors desitjos. Marta, totalment. Què tenim? Què tenim? Doncs tenim la promo, ja ho sabeu, el producte de la setmana. En aquest cas, si entreu a la nostra botiga online, lagradaonline.com/tienda, tenim aquesta col·lecció d'un estadi llegendari, ja ho veieu, Sarrià Limited Edition, en format samarretes, en format de suadores, diversos colors, de suadores amb i sense caputxa. Molt fàcil, entreu en aquest producte de la setmana, si l'escolleu i el poseu a dintre del carret de la compra, ja se us ficarà el 25% de descompte automàticament. Promocions no en tenim més, no hi ha partit de cap de setmana ni a casa ni a res, per tant, això fora. I, ja aniríem... I tenim usuaris que s'han subscrit. Tenim usuaris. Ho he vist. Avui s'ha fet feineta bona, avui és un bon dia. Molt bé, perfecte. Alguns teníem, de la tarda d'ahir teníem alguns, perquè que no els hi vaig dir perquè dic, va, que te'ls guardo ja perquè els facis tu, i ja els fem ara. O sigui, tinc que controlar els de la tarda d'ahir. No, però que també estan. Vull dir, hi ha alguns que per la tarda vaig veure i dic, ui, mira, s'estan fent. Li vaig donar les gràcies amb algun, però mira, per si se m'ha passat. Et recupero els d'ahir per la tarda, doncs. Vale. C. Torres, 2001. Vamos, C. Torres. Se llamarà Carlos? Se llamarà, com serà? Cristino? No sé. Pot ser Cristino, eh? Vinga, va. Ai, per què favor. Més? Ethan MT, 11/. Vamos allà. També tenim Alfonso Pérez, 53. Vinga. I avui sí que hi anem amb els nostres, amb els d'avui. Vamos. Vinga, avui comencem amb Carles Barragán, 96. Barragán, que és el cosí del senyor Barragán. Li hauran dit 24.000 vegades, pobre home. Igual, t'estimem igual. Què més? Centen, 23, 99. Hombre, Centen, sí que si tu estàs ahí des de los inicios. Hombre, ja ho diu, sempre que l'agrada. 15 mesos porta, ni més ni menys. Perfecte, tenim també a Joel Gonz, 77. A Òscar Cossiells. Mira! Hombre, Òscar! Òscar, molt bé. Sí, avui l'Òscar no ha pogut venir, que té feina, però veig que està atent, i s'ha fet... Bien. Molt bé, un punt positiu a la valoració. Molt bé, Òscar. Li diré, quan li fem lo de la beca, li posarem. Li posarem. Bé, perfecte. Puntua per arredondear a l'alça. Per cert, recorda'm que tinc que omplir encara la beca de la Isaura. Molt bé, Bia. Que no ho he enviat. I lo del David, que al final he trobat una manera d'ajudar-lo i també ho farem. Avui hem de fer. Aquesta tarda busco un ratet i ho faig. És que si vaig de cul, Marta. Que si eres vàries. No et surt fum del que ja ho veig. Eres un tio molt ocupado. Major Marc, 82. I no sé si em deixo algú. Ah, home!
Kameni barra baixa Stone. Hombre, Kameni, que també és un grande. Bueno, tots són grandes. Grandes per donar molt de suport doncs justament a aquest projecte, el projecte de la grada, perquè duri molts anys. Què més? Ja estaria, jo crec. Ja estaria? Perfecte. Sí, no? Doncs ja estaria, anem a Estrella Damm, la cervesa del Mediterrani i el seu moment estrella. Andiamo. Estrella Damm patrocina el moment estrella del dia. Moment estrella del dia, digui vostè, senyoreta. Jo li donaré el xolito, no?, què et sembla? Sí, home, Martín Posse, grande, grande entre los grandes, i a més que ell té una correlació amb Damm, perquè havia estat, com ha dit abans, sí, entrenador de Damm, i a part de juvenil de l'Espanyol i de ser un tio important a la nostra història, també té una bona història amb Damm, i mira, va poder portar-nos en Ramon Terrats, i lamentablement no va poder ser. Però bé, és igual, hi haurà més oportunitats, estic segur, en la història de que Ramon Terrats i l'Espanyol retrobin els seus camins. I nosaltres us deixem aquí, de moment. Perquè, Marta, què tenim aquesta tarda? Aquesta tarda, ja ho sabeu, dijous femení, animeu-vos una mica. Si parlar del femení és guai, de veritat, o sigui, podeu venir. El femení és guai. Bueno, què els hi he de dir? Aviam, pues, la realitat de l'equip, pues, no us diré que és una M també, perquè estem cardats, però escolta'm, hem de donar una mica més de suport al contingut del femení. Estic i a part, escolta'm, avui entrevistaré a l'Adriana Martín. Programa del femení, penseu que cada setmana entrevistem algú, vull dir que està molt bé. Això cada setmana hi ha protagonistes de l'equip i aquesta, avui a partir de les 7 de la tarda, tindré Adriana Martín. Vale. Demà jo no estic, està la Marta també aquí al peu del canó, hosti, jo m'agafo el dia lliure, disculpeu, però també tinc temps de... Puente largo, eh? Necessito moltes... Penseu que una tertúlia doncs, com la d'ahir a mi em deixa seqüeles per 2 o 3 setmanes, amb la qual cosa... Demà ve Moraño, tu tranquil. Ui, això sí que ens creu, veus? No està Moraño. Demà tinc a Moraño aquí amb mi. Bueno, doncs molt bé, Moraño, molt bé. Tindeu aquí tota una jauria preparada i que, doncs, com sempre, ben administrada i portada per Marta Mendoza. Jo us dic adeu, però dilluns torno. Que no se mueva nadie, que vengan todos. Apa, adeu. Fins demà, pericada. Fins a la tarda, femení.